Muchos de los proyectos que se habían prometido, como el Instituto de Asuntos Sociales, el Circuito de Motocross, Estación de Autobuses Santa Eulalia, la Agencia del Agua y un largo etcétera, pues hasta ahora es algo incumplido. En cuatro años no se ha hecho absolutamente nada, nada. Eso sí, se ha hecho de este Consejo una diputación, que eso sí, reparte dinero. Pressupostos clientelars, que continuen disparant les subvencions a dit. Pressupostos que només incrementen la despesa corrent. Pressupostos sense model d'illa, paràlisi total i absoluta de noves inversions. Pressupostos que enganyen la ciutadania. Allò que vostès diuen en la memòria del pressupost no es correspon a la realitat. Crec que és absolutament inacceptable que hi hagi una administració que tingui execucions pressupostàries d'un 48%, d'un 54%, i crec que nosaltres hem pogut generar un punt d'inflexió històric en aquest Consell, pujant aquesta execució a un 80%. Jo els diré quin és el seu escut social. El seu escut social són 11 milions en assessors i alts càrrecs del govern de les Illes Balears, un 2,5% més que l'any passat. Un alcalde socialista cobrant més que el president del Consell Insular d'Eivissa. Això és el seu escut social.